Aquesta és la quarta edició del llibre Caral, el santuari de la Mare de Déu, del bibliòfil Ramon Felipó. El volum ha arribat de manera sorprenent a 4 tirades gràcies a la bona acollida que està tenint tant entre el públic berguedà com entre els lectors d'altres indrets. Per Felipó no hi ha cap misteri. El seu és dels pocs llibres en catàleg que parlen del santuari de Caral. Curiosament és el llibre que n'he vengut més. Cada edició es va esgotant amb un parell o 3 d'anys. És que la Caral és un centre d'atracció per tots els berguedans. Els berguedans tenim Caral Patum i el Pi de les Tres Branques, però els que venen de fora volen saber més coses. I com que, per desgràcia, el llibre de mossèn Armengou està exhaurit i no el reediten, doncs la gent mira, es va comprant el meu, jo content, i d'anar explicant tot el que puc de Caral. El llibre reuneix la història, les anècdotes i els fets que s'han desenvolupat al santuari de Caral amb una completa ressenya bibliogràfica. Felipó ha fet un buidatge exhaustiu de tota l'obra publicada de Caral, així com d'arxius d'arreu. Felipó no amaga el seu disgust per l'estat de l'hostatgeria de Caral, propietat de l'Ajuntament de Berga des que just fa enguany 50 anys, l'any 1974, es feu la partició dels edificis caraltins entre el bisbat de Solsona i el consistori de Berga. Des de l'any 74, ja han passat a l'Ajuntament de la dictadura i de tots colors de la democràcia, no hi han fotut ni una teula. Això és gravíssim, gravíssim. Han fet un ascensor inclinat, no el millor lloc per pujar a Caral, que entrava entre la barra del bar al menjador i just davant dels lavabos. I para de comptar. I aquest ascensor funciona quan Déu vol o quan pot. És un drama. Jo crec que cap partit polític de Berga s'ha pres mai seriosament el poder d'atracció turística que té Caral. L'any 2024 ha estat molt prolífic per Felipó. Al mes de febrer rescatava el llibre Històries de Berga i Caral de Josep Blanchart, editat originalment l'any 1854 per qui fou l'alcalde de la ciutat, quan encara era recent l'èxit dels 3 best-sellers de Felipó de l'any 2023, la recuperació dels treballs de Joan Amada sobre la Patum de Berga, la Guia de Berga i su comarca del pare Postius i la Patum d'Antoni Sant Salvador i Castells. L'any vinent ha d'arribar un dels llibres més esperats, la recuperació de l'Excomunió de Napoleó, editada a Berga. Vull fer l'Excomunió del Napoleó i després el primer llibre vindicatiu del rei carlí, del Carles V dels carlins. El primer llibre vindicatiu també es va imprimir a Berga. Berga al segle XIX va ser capital diverses vegades, capital de Catalunya i de més llocs de l'Estat, quasi bé. Hi havia a Sant Francesc, fins i tot van establir una fàbrica per fer armes, hi havia la tira de bisbes refugiats aquí per les carlinades, hi havia molt moviment. I això és molt interessant anar-ho traient. El passat històric de Berga és esplendorós i poc estudiat. Tots aquests volums es poden trobar a les llibreries i estan editats per Llibres de l'Índex.